Divendres es presenta el programa anual de la Regidoria de la Dona. L'acte servirà per presentar el conjunt de tallers i activitats que des d'esta delegació s'han preparat per al 2015. Així es donarà a conèixer la imatge guanyadora per encapçalar esta programació. A més, s'inaugurarà una exposició conjunta de diferents acadèmies locals amb imatges de dones. Serà a les 6 a la Casa de la Cultura. També divendres de vesprada se celebra la conferència Imatges estereoscòpiques del Mas de Tous. La presenta el fotògraf Jesús Tortajada a partir de fotografies en tres dimensions de principis del segle XX que realitza August d'Àmbila. Són una trentena d'imatges costumistes de l'època captades al Mas de Tous, on apareixen veïns del poble que treballaven com a jornalers i al servici de la casa. La conferència forma part del cicle Ciència, Art i Societat, que organitza el Centre d'Estudis Locals. La presentació de l'exposició serà divendres a les 7 a l'Aula Polivalent de la Casa de la Cultura. Dissabte se celebra l'acte d'exaltació de la falla Plaça Sant Jaume. La comissió presentarà a Celia Castillo com a fallera major i, acompanyada de la seva comissió i la resta de fallers i falleres, viuran esta emotiva vesprada. L'acte és a les 6 i el poden seguir en directe a través de la Pobla Televisió. Per a este cap de setmana hi ha cinema. Es projecta la pel·lícula Èxodus, Dioses i Reyes. Narra la història de la rebel·lió de Moisés davant el totpoderós Ramsès i l'alliberament dels 600.000 esclaus. Una èpica fugida a través d'Egipte plena de perills i plagues en la recerca de la Terra Promesa. En cinema infantil, este cap de setmana es projecta la pel·lícula Pingüins de Madagascar. Els famosos espies s'hauran d'enfrontar al malvat científic Dave. Amb este propòsit, recorreran ciutats emblemàtiques de tot el món. La pel·lícula es projecta en valencià diumenge a les 5 de la vesprada. Dimarts, a la biblioteca, ofereix activitat de contacontes. Es celebren dues sessions. La primera és a les 5 i mitja per a xiquets fins a 4 anys i la segona a partir de 5 anys i comença a les 6. Al ser l'últim del mes, l'activitat de contacontes es fa en anglès. La setmana que ve, el grup dels Jaguars farà l'actuació del Cafè Teatre. Este conjunt de la Pobla aprofitarà per a presentar el disc del 50 aniversari de la seva Constitució. Interpretaran temes dels anys 60 i 70 de grups com The Shadows, The Sputniks, The Ventures, entre altres. La cita és divendres 27 a les 9 i mitja al Centre Social.